Bon dia a tots i gràcies per haver vingut en aquesta roda de premsa que fem sobre Llatzeret, una mica per passar balanç de lo que hem fet fins a dia d'avui i el que pensam fer dins el 2016 i sobretot també les previsions del 2017. Bueno, jo crec que la primera cosa que hem de dir, que hem de posar damunt la taula, és que el projecte de Llatzeret és un dels projectes prioritaris per aquest equip de govern. I per tant, és aquell projecte en el qual hi han dedicat esforços que a poc aniran donant els seus resultats. Val? Perquè arrencar moltes coses no sempre és fàcil, però sí que després veus realment tot com va donant el seu fruit. Dins les accions del 2016, el primer que hem de destacar és dins la part formativa, l'Escola de Salut Pública, que enguany ha tingut un rècord d'assistents, uns 750 assistents, i per tant es posa de manifest allò que havíem expressat tantes vegades, que la pedra angular de Llatzeret és l'Escola de Salut Pública i aquesta part formativa. Enguany, a més, s'ha complementat aquesta Escola de Salut Pública amb un curs sobre Economia i Salut organitzat pel Centre de Recerca en Economia i Salut de la Universitat Pompeu Fabra i també mantenint contactes amb la Universitat Menéndez Pelayo per veure si és possible oferir cursos d'anglès. Estem amb tota aquesta qüestió referent a la part formativa. D'altra banda, també hem posat una mica d'ordre en tot el tema de llicències. Aquí hi ha tot el projecte que hem passat a l'Ajuntament de Mo per tenir llicència d'activitats, que és un tràmit que s'havia de fer, i per tant també l'hem iniciat i estem a punt quasi de resoldre. I després hi ha el full de ruta que vam tancar el mes de juny. Vull recordar que en aquest full de ruta de Llatzeret s'hi va fer feina mig any, des del desembre del 2015 que es va constituir el grup, a principi de desembre, fins dia 10 de desembre en concret, fins al mes de juny que es va donar per tancat el full de ruta i es va dir que s'havia de continuar amb un pla d'usos, que és el que hem fet. En aquests moments l'empresa Mediterranium està redactant el pla d'usos de Llatzeret. Tot i que era un contracte menor, van demanar a quatre empreses les seues ofertes i la més beneficiosa va ser la de Mediterranium. Com dic, és un contracte menor de 7.600 euros més IVA i l'han de lliurar el proper 30 de novembre. Per tant, abans d'acabar l'any tindrem tancat el pla d'usos de Llatzeret, que era el compromís que nosaltres ens havíem marcat amb tota la feina que vam fer de full de ruta. Val? Un altre dels aspectes importants al voltant de Llatzeret que han duit a terme aquests darrers mesos són les visites guiades. Vam fer una experiència una mica pilot per veure com funcionaven i van començar el mes de juny i hi ha hagut al voltant d'uns 2.000 visitants a Llatzeret. Considerant que és una xifra que està molt bé, no només per la quantitat, que sempre és important, els nombres sempre pesen, sinó sobretot per es... una mica l'experiència que ens han transmet les persones que han visitat Llatzeret, que això em sembla que és un fet clau. No hi ha ningú que visiti Llatzeret que surti indiferent de l'espai, ningú. Al contrari, el que te diu tothom, sobretot gent de fora, perquè han tingut ocasió, tant l'Isaac com jo, de poder-ho contrastar, el que te diu tothom és teniu una joia, és una meravella i la gent l'hauria de conèixer. Fins i tot els menorquins, perquè moltes vegades donant per fet que els menorquins ho coneixem quan no sempre és així. I una de les coses que també hem pogut veure en començar totes les visites és que hi ha molt d'interès per part de grups de menorquins també per visitar Llatzeret. Per tant, com dic, unes xifres bones
positives, però sobretot visitar Llatzeret és una experiència molt positiva, tant per als visitants com per als menorquins. El que vull afegir és que d'aquí a final d'any s'han de fer unes actuacions prioritàries al Llatzeret, que són que nosaltres creiem que no es poden deixar ja de cara l'any que ve, sinó que hi ha uns edificis que tenen un perill d'esfondrament i s'han de consolidar. S'han demanat pressupost a tres empreses de construcció per aquestes actuacions. El primer que s'hauria de fer és desbrossar tot el que és l'àrea de Llatzeret, perquè hi ha moltes mates i moltes rames i arbres, i això s'ha de fer net i s'ha de desbrossar per poder arribar bé en els edificis. Després s'han de repassar dues cobertes d'uns edificis d'oreig que estan a la zona 5, que no es visitava en aquests moments perquè no, perquè hi ha perill, no s'hi pot anar. Però el que vau veure seria que allà... Són aquests edificis que n'hi ha 5, que per tant... Es diu... Són aquests 5 edificis. Pues els dos edificis de la dreta són dos edificis d'oreig que no s'han tocat des de que es va fer Llatzeret, i l'únic que tenen són uns forats a les teulades, i s'han de reparar perquè no entri aigua i se segueixin fent malbé. Si se reparen aquests forats, tots els mestres que han vingut a fer els pressupostos diuen que aquests edificis duraran 300 anys més. Després també s'han de reforçar, s'han d'apuntalar les dues torres de vigilància que hi ha, una dins la part dels apestats, que és allà on fas triàngul. Aquesta torre de vigilància fa molt d'anys que té una vegetació que ha crescut a la part de dalt i està obrint tot el que són les parets i per on s'hi filtra l'aigua i es fa de sol. Ara el primer que hem de fer és apuntar l'atlet i de cara a l'any que ve, que fiant tenir més pressupost, pues, intentar restaurar aquesta torre. I l'altre, que és que està més cap a la dreta, que dona també a cala taulera, pues, també està molt millor, però també se li ha de fer una actuació perquè no hi entri aigua i després també fer la restauració. I després també s'han de repassar tots els porticons de llenya, perquè hi ha sortides exteriors que no es poden emprar perquè els porticons fa 20 anys que estan apuntalats, s'han de repassar. Clar, no es poden fer nous, ha de ser una restauració, perquè això és un Vic, i no es pot fer res nou, hem d'intentar emprar materials antics, i després tots els dintells de les portes, també, on pugui entrar i sortir gent, també s'han de reforçar i s'han de posar bé, perquè clar, si idea és fer visites més extenses, clar que ningú pugui prendre mal. Tot aquest cost d'aquí a final d'any comportarà uns 100.000 euros. De cara al 2017, com que haurem exaurit tot el pressupost del 2016, ja hem fet una petició d'augment considerable del pressupost per l'any 2017. S'està fent el pressupost en aquests moments. Després haurem d'estudiar les propostes del pla d'usos que surtin a finals de novembre. I volem millorar i ampliar les visites que s'han fet enguany amb aquesta prova pilot. Traurem a concurs públic les visites guiades de Silla de Llatzeret. I després les actuacions de manteniment dels edificis que gestionarà el Consell, com ja he dit abans. S'ha d'augmentar i millorar les aules. Els dos edificis que veiem baix, allà on, no sé si ho coneixeu, on hi ha un és museu i salta la cuina, en el del museu dalt hi ha les aules on se fa l'escola de salut pública, i en el de la cuina dalt és un espai diàfan que s'hauria de fer també les mateixes aules que és a l'altra banda, i d'aquesta manera tota la formació quedaria dins aquests dos edificis. Després hem de fer tota la part de jardinaments del que són els exteriors dels edificis més visitats. Primera, s'haurien de sembrar de nou amb plantes autòctones d'aquí de Menorca, i s'hauria de fer rec automàtic, perquè d'aquesta manera podríem estalviar aigua i a més hores de feina del personal, que com que això és molt extens, a vegades fan dos dies que estan regant tot el dia, insistiu, clar, si féssim rec automàtic que reguis més, però podem optimitzar l'aigua. També intentarem fer l'any que ve l'actuació de les dues torres, a veure si ens dona el pressupost per arranjar les dues torres, ja que són dues torres molt interessants i a més donarien un plus a les visites que puguin venir l'any que ve. I després acabar de desbrossar el cementeri, que això s'ha de fer a mà, perquè clar, hi ha tombes en terra i no, això s'ha de fer tot a mà, i hi ha d'haver també tot el tema de patrimoni, que en tot el que fem hi ha d'haver tots els informes de patrimoni, perquè tot el Llatzeret és un Vic, per tant qualsevol cosa toquis i d'aquests informes de patrimoni. I després treure's a llum el cementeri civil,
que està, o sigui, el cementeri que tothom coneix és aquest que fa dins aquest trosset d'aquí aquí a l'esquerra. El més a l'esquerra que hi ha. El més a l'esquerra, però hi ha, a l'altra banda, hi ha com un passadís, que allà dins hi ha tombes del cementeri civil, que són totes del 1800 i pocs, del principi d'obrir Llatzeret. I després, per el darrer que també farem de cara a l'any que ve, és preparar material divulgatiu de Llatzeret, en diversos idiomes, per poder repartir pues, a fires i és d'això. I després, el darrer que mos queda és, tenim un problema, els treballadors que van a fer feina a Llatzeret, hi ha 5 o 6 dies a l'any que no poden travessar, no és que no puguin travessar, sinó que el moll que veiem aquí, quan bufa tramuntana molt forta, l'aigua passa per damunt, per tant la barca no pot amarrar, i el que ara tenim una reunió pendent en ports és perquè, com podeu veure, hi ha, darrere hi ha un altre moll que està un poc minvat, perquè com que està fet de marès, tota la gent d'esport anava a cercar dàtils i anaven picant totes les pedres i clar, el moll quasi desaparegut. Vale? Per tant, aquest moll hem demanat a ports, ja que això depèn de ports, que m'ho la restaurin, i així els treballadors poden passar pel canal i podrien anar a fer feina encara que davant no poguessin atracar. I això és una mica el resum de del que hem fet enguany, del que farem l'any que ve.